El jeep és damunt l'arena i envoltat de gent amb les seves tovalloles i parasols, i molts ho han aprofitat per deixar coses a l'interior, fins i tot la gelera amb el menjar i amb la beguda. Imatge curiosa. Sembla ser que el conductor hauria vingut durant la nit a davallar la rampa que hi ha en aquesta platja, ha circulat damunt l'arena fins aquí i aquí ha quedat perquè les rodes han quedat encallades, no ha pogut continuar. L'home hauria marxat i ha estat la policia local de Campos la que ha precintat el vehicle i també l'ha immobilitzat. No pot sortir d'aquí, ho necessitarà amb l'ajuda segurament d'una grua o d'un tractor. La gent, però, curiosa, fotografia el vehicle, fa vídeos, ho envia a les xarxes socials, ens han comentat, és l'atracció de l'indret. Volen immortalitzar aquesta estampa, tenir un record d'una troballa anòmala. No sé, no sé com s'ho han d'endur, imagino que no pot sortir, però no ho sé. És que no se m'acord que s'hi ha passat pescat per venir fins aquí, en el cotxe, no ho sé, no t'ho diré més. Però no entenen com qualcú ha conduït durant un bon tros i fins que no ha pogut seguir per aquest paratge protegit no s'ha aturat. Seguramente tiene una buena historia que contar los del jeep. ¿Qué estarían haciendo, verdad? Me imagino que le caerá una buena multa y le debería caer una buena multa, ¿no? Ara els agents de Medi Ambient han d'aixecar acta i denunciar el conductor.